L'11 de novembre del 1918, a les 11 del matí, representants de França i del Regne Unit per una banda i d'Alemanya per una altra, posaven fi a la Primera Guerra Mundial. Varen ser 4 anys i 4 mesos de conflicte bèl·lic a Europa i al Pròxim Orient. La guerra va donar lloc a una profunda reestructuració de la geografia europea. És un cap de setmana de commemoracions per mort dels 100 anys de l'armistici de la Primera Guerra Mundial. Avui París és l'escenari d'un gran acte central a l'Arc de Triomf en què se celebren els 100 anys de la signatura del document que va posar fi a la Gran Guerra. París és avui el centre d'atenció de tot el planeta perquè acull els actes commemoratius del final de la Primera Guerra Mundial. Més de 80 mandataris de tot el món, entre els quals el rei Felip VI i el president del govern Pedro Sánchez, han participat en la cerimònia. Tot ha transcorregut de vora de l'Arc del Triomf, en els camps d'Elisis. El president de França, Emmanuel Macron, ha ofert el discurs com a anfitrió. Ha defensat el multilateralisme i les virtuts del patriotisme enfront del nacionalisme. La lliçó de la Gran Guerra no pot ser només la rancúnia d'un poble contra un altre. Tampoc pot ser l'oblit del passat. Ha de ser quelcom que ens obligui a pensar en el futur, a pensar en allò essencial. Les notes musicals carregades de passió del bolero de Ravel han donat pas a una de les imatges més simbòliques. Mandataris com Donald Trump, Angela Merkel o Vladimir Putin, units en una cadena humana al costat d'un grup de joves per guardar un minut de silenci davant de la tomba del soldat desconegut. Un gest col·lectiu de compromís amb la pau, de rebuig als horrors de la guerra.